L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio el proper dimecres 28 d'abril a les 12:05 del migdia us oferirà els següents temes: la tertúlia de la ràdio i la televisió internacional amb en Santi Riera i en Francisco Rubio, l'univers del periodisme contemporani amb el catedràtic Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició amb en Joan Pere Miquel, president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, i la Xari Bermejo, la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, el món de la supercomputació i les seves aplicacions amb l'investigador sènior del Barcelona Supercomputing Center, en Leonardo Bautista, i l'Altra Ràdio a l'Escola amb en Pitu Martínez. Tot això a través de Ràdio 4, amb freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet. També posteriorment podeu escoltar l'edició del dimecres de l'Altra Ràdio a través del nostre podcast en el web de RTVE. Gràcies per escoltar-nos i, sobretot, molt bona ràdio.